meu nom és Marta Mas i ells són els fills del meu primer matrimoni, la Júlia i en Jordi. Després em vaig casar amb l'Alexis Clavell, que també té una filla, la Vinyet, i junts hem tingut en Jan. Aquesta és la nostra família. La meva família és diferent. Jo ho veig perquè quan parlem amb gent del carrer, o amb amics, o amb gent gran, diuen, però a veure, però quants fills tens tu? I l'Àlex? I llavors el petit? No, perquè llavors no són germans, no? La Vinyet i en Jan no són germans. Sí, sí que ho som. És una família reconstruïda, som tots dos separats, tenim un fill en comú, i a vegades quan la gent pregunta si tens tres fills, quatre, dius, bueno... Ai, quatre nens, tu, però si ets molt jove, si no sé què... Sí, perquè no em ve de gust ni explicar ni dir res de tot això. Mildred! Vinyet, mira! Pues a l'Àlex el vaig conèixer en una discoteca, en un bar de copes, que jo no tenia nens, i abans vaig sortir, i ell feia molt poc que s'havia separat. Semblant que ens coneixéssim de tota la vida. De fet, ja ens havíem vist, perquè havíem estudiat en el mateix institut, però no ens havíem vist. Ens coneixíem d'algo, però no sabíem de què. En aquell moment, tornar-me a enamorar no m'ho havia plantejat mai. Vam acabar separat, necessitava pair tota la sèrie que et toca pair quan et separes. Però bé, ens vam conèixer, ens vam anar coneixent, les amistats, bueno, la família i, bueno, i molt bé. La teva, la família, molt la cua amb el seu llacet. La balla. La teva, la família, molt la cua amb el seu llacet. Dic què vol, vol casar, vol casar. Els dies de cada dia, a les 7:15, 7:30, vaig acompanyar la dona a treballar i ara, doncs, amb els nens, vaig a buscar en Jordi a la piscina i cap a casa. És dur, eh? Perquè si un fa natació, l'altre fa teatre, el meu ex també un dia entre setmana també els té i aquest any no els pot tindre perquè és que fan tantes coses que els té el divendres. On tenim, Jan? Al col·le. No! Mira, ja ve, va. Va, ves, Vinyet, a darrere. Va, passa. T'ensenyo les olors? Són com germans. S'abranyen com germans, s'estimen com germans, es troben a faltar quan no hi són. I molt bé. I clar, ja el vindran Jan, doncs igual, no? Eva, però és forteta, aquesta olor. Fa bona olor, però és forteta. Bueno, els dies de cada dia, quan arribo a buscar en Jordi, doncs faig el sopar, mentre arriba la Marta cap allà a les 9, i bueno, i aquí com cada dia. Estem tots. Ara a seure. Però crema molt, encara no mengis, eh? Per què? Perquè crema molt. Vale. Què ha passat aquí? No hi ha menys? Sí, ara vindrà la mama. A quina hora és per mirar la mama? Quina hora és ara, Jan? Quan vam començar amb l'Àlex, en Jordi tenia 5 i la Júlia 7. I estaven supercontents. De fet, ells van fer que es quedés a dormir, volien que es quedi a dormir l'Àlex, que fem això... Què? Al principi, pues, clar, no, els nens no els vèiem. Llavors un dia pues, vam anar a sopar, em va presentar com un amic, i bueno, els nens els hi vaig caure bé. També eren petits, i una i en mica, pues, ah, que vingui l'Àlex, i res, al cap de 3 mesos ja vam començar a dormir, vaig començar a dormir a casa d'ells. Ufa!
Ja, si bufes, oi que vols bufar dintre teu, si no, vegi, no pots bufar dintre teu. Jan, fes veure que plora. Jan. En Jan va arribar de sorpresa, no el buscàvem. I va ser de molta sorpresa. I llavors, clar, ens vam haver de canviar el cotxe, vam haver de canviar la casa, perquè la casa no dona per més. Això era el pati on estem ara. Ja està aquí! Quants anys fa l'Abril? Dos. Dos. Que duro, eh? Els nens tenen molts avis i per Reis és un desastre. Perquè hi ha arribat un punt que tenen tantes famílies que no és família, però que sí que ho és. Bueno, es troben, que els dius que t'han regalat i ni ho saben. Bueno, aquests són els meus germans. Ella és la Dolors, la Maria del Mar. Ella va ser la primera que es va separar, perquè és la primera que es va casar. Després em vaig separar jo. Llavors es va casar ella i també es va separar en Joan. I llavors hi ha la petita, que és la Montse, que és la que fa avui l'aniversari, la seva filla, l'Abril, que fa 2 anys, que és per part de pare només. Sense fills, es va separar, som tants, que sempre diem, bueno, ja està, eh? Ara ja no volem més nens. Però perquè... sempre en ve un altre. Però sempre en ve un altre. No, però sempre el papà diu, val més un de més que un de menys. Això, sí. Això també, eh? Això també. Perquè, clar, ara segur que em toca a mi. Sí, ara ell anirà a buscar el nen. I ha de fer un nen. Ah, no faràs el nen, no? No? Jo crec que ens quedarem aquí, a no ser que la Montse... Home, jo també. El meu marit no es deixa. Jo ja no vull més, eh? Jo penso que 14 ja són. Però jo crec que ara, en els segons matrimonis, les hem encertat totes. Sí. No havia pensat mai que tenia una família així, però va anar així. I estic molt bé així, eh? Vull dir que no canviaria. Ni canviaria en Jan ni a cap nen. Ni a un marit d'ara, tampoc. El que vingui, vindrà. I realment, clar, quan estiguem tots junts amb dones, nets, i això serà una gran família, això està clar. Però, bueno, ja vindrà, si no vol. Un fill de l'Àlex i un fill... Ai, dos, un fill en comú? Espera, espera. Espera, espera. És que... A mi tapem les pistoleres, la panxa. Supernatural, això. Massa!